Segon a víctima mortal a les carreteres ebrenques en apenes 48 hores. El conductor d'un camió ha mort aquesta matinada a l'AP7 en una sortida de via al punt quilomètric 334,2 dins el terme municipal de Freginals. El conductor transportava cítrics des de Múrcia fins a Barcelona. Un camió que venia de direcció Múrcia cap a Barcelona ha sortit de l'autopista, ha caigut a la cuneta. Bueno, per lo vist hi ha una frenada, però no, jo he preguntat als Mossos d'Esquadra, m'han dit que estan fent els estudis i que no poden dir encara les causes. Per causes que s'estan investigant, el conductor i únic ocupant del camió ha sortit de la via i com a conseqüència ha mort. L'avís s'ha rebut quan passaven 10 minuts de les 4. Arran de la incidència s'han mobilitzat 5 patrulles de Mossos d'Esquadra, 5 dotacions de bombers de la Generalitat i 2 ambulàncies del sistema d'emergències mèdiques. El tram on s'ha produït l'accident és força conflictiu, ja que s'han registrat altres incidents, entre ells el de l'autobús que tornava de les Falles de València fa 2 anys i on van morir 13 estudiants d'Erasmus. S'ha produït quasi al costat de l'accident tan desgraciat, tots els accidents ho són, però aquell que van matar les 13 noies d'Erasmus va ser al quilòmetre 333 i este ha sigut al quilòmetre 334. És una zona en què es produeixen molts accidents, i jo no ho sé per què, però desgraciadament és així. Molts accidents, com ara este, mortals, i altres que no són mortals, però que surten de la carretera, camions que s'encenen, camions que no sé què, furgonetes també, bueno, molts accidents. Concretament, en aquest tram no hi ha tranca protectora, es desconeix, però si aquesta és la causa de la mort de l'accident d'aquesta matinada. L'Ajuntament reclama solucions per frenar la sinistralitat en aquest punt.